Dues mans a les cames, Els velers. Mans amunt. Molt bé. Mans amunt. Amunt. I 3. Oliver, mans a la cintura. Oliver? Ei! Marc, mans a la cintura. Jan, mans a la cintura. Final. Final? Com havíem quedat? A veure el final. Els ponts. Oh, m'encanta. A veure aquests. Molt bé aquest pont. Sí, però no parlem, diem. I l'últim pont.